Sant Jordi, cavaller i màrtir, és l'heroi d'una gran gesta cavalleresca, que la tradició catalana creu esdevinguda als voltants de la vila de Montblanc. Diuen que assolava als voltants de Montblanc un monstre ferotge i terrible. Era l'estrai dels ramats i de les gens, i per tota aquella contrada regnava el terror més profund.